Benvinguts a una nova edició de Contraportada. Moltes vegades treballar amb ordinador ens pot comportar greus problemes de salut i concretament d'esquena. NetCangu és el primer suport per a ordinadors portàtils que ens ajuda a aconseguir una correcta postura corporal i així evitar greus lesions a l'esquena. Per donar-vos més detalls, avui ens acompanya Maria Eugènia de NetCangu. Hola, Maria Eugènia. Hola, bon dia. Hem començat, mira, aquí tenim NetCangu, l'estem veient ara mateix. Si et sembla, anem a deixar-lo cap allà perquè puguin veure millor els nostres espectadors. Però el que tots volem saber, quina és la finalitat de NetCangu? Bueno, mira, NetCangu és el primer suport per portàtil i per tablet que no necessita una base fixa per ser ús. Llavors, és, a part de ser ergonòmic, és que ens facilita moltíssim l'ús en molts moments quotidians del dia a dia. Perquè és el que dèiem a la presentació, és que molts cops el fet de treballar en ordinador no estem així i això ens pot comportar bastants problemes d'esquena, com quins? Mira, per exemple, clar, a veure, quan utilitzem l'ordinador se'ns escalfen les cames, no tenim la mobilitat perquè tenim que aguantar-lo. Llavors, amb el NetCangu evitem, primer, el mal d'esquena, perquè tenim una posició molt més ergonòmica i més sana. Les cervicals, la visió que et va també més adient per la pantalla. I després ho pots fer servir, doncs, sentat a una cadira, al sofà, o si estàs de viatge en aquestes esperes i tens les mans lliures, l'ordinador no s'escalfa, amb la tablet igual. Quan fas una presentació, per exemple, a més a un grup de persones, tu estàs en una posició que estàs a peu, que queda molt més professional, i estàs presentant alguna cosa a un grup de gent i és, bueno, és perfecte per ensenyar, inclús a la cuina, que estàs cuinant i estàs mirant la recepta de cuina i no el tens allà que pot caure un got d'aigua o qualsevol cosa. Parlaves de que també va molt bé, per exemple, quan estàs en el sofà davant de la televisió. Nosaltres tenim unes imatges de NetCangu pel sofà, així que si et sembla anem a veure com funciona NetCangu al sofà. Acabem de veure, com hem dit, com funciona NetCangu en el sofà, però ara la curiositat que tenim és com funciona NetCangu, per exemple, quan estem a l'aeroport, Maria Eugènia. Sí. Ens pots fer una demostració? Pues mira, és així de fàcil. El poses entre les cames, tens les dues mans lliures, a més tens una postura que la pots regular, i és així de fàcil. I tu, a qualsevol seient, és a dir, tu estàs, per exemple, a una estació de tren, o estàs a l'aeroport, o estàs a una sala d'espera, tu te'l col·loques, com aquí estem veient, no?, entre les cames, apoyat a la cadira, llavors ja tu pots treballar amb total comoditat, no? Sí, i després doncs, el treus, el doblegues, és molt fàcil, i a més com que el seu pes i el seu tamany et permet posar-ho amb l'ordinador, veus que fàcil? El pots guardar en l'ordinador dintre de la teva bossa. Clar, perquè això en veritat pesa molt poquet. Sí, només pesa 600 grams, és una aleació d'alumini. Està molt, molt pensat perquè és una eina de precisió. Hem tingut molta cura en fer un producte de molta qualitat, que tingui durabilitat, tot està fabricat aquí i està molt pensat. La veritat és que estem molt orgullosos perquè és un producte de molta qualitat. A més, ajuda a no recalentar l'ordinador, no? Exacte, ni les cames, i, bueno, i a més és molt segur. Com va sorgir aquesta idea? Pues mira, la idea va sortir en un sopar d'amics, amb el Carles, el Josep i jo. Estàvem sopant i ells saben que jo soc fotògrafa i sempre vaig amb el portàtil a tot arreu. I a vegades els explicava doncs, el que he de fer per fer una presentació o ensenyar el meu treball. No? I vam pensar en la necessitat que havia al mercat, que no havia un suport d'aquestes característiques, perquè hi ha molts, però tots necessiten una base plana. Clar. I aquest és molt versàtil perquè això que et deia, tu pots portar i ho pots servir doncs, al terra, al sofà, a una cadira, el pots portar al costat del teu ordinador.
A més, hem vist la demostració que ha sigut amb un NetKangoo per tablet, però també hi ha el NetKangoo per ordinador. Com ha sorgit la idea de la tablet, de la necessitat de fer un NetKangoo per la tablet? Bueno, primer vam fer el de l'ordinador, però ja ràpidament vam pensar que la tablet era era també molt necessari, precisament per això, per fer presentacions i per ensenyar, inclús a les guarderies ho fan servir per ensenyar als nens, posen allà a la taula i no hi ha perill i tens les dues mans lliures, perquè si tu la tablet, si no sempre tens que tenir una mà que està ocupada i l'estàs ensenyant o està posat en algun puesto, no? Llavors, aquí és una manera molt natural i molt, a més, ergonòmica de fer-ho servir. Clar, perquè treballes amb les dues mans i no has d'estar forçant tot el tema cervicals, exacte, no? Exacte, sí. NetKangoo està patentat, no? Sí, està patentat i també el van presentar amb EGARSAT, van fer un estudi de biomecànica i van certificar que és un producte ergonòmic molt, molt sa. I on el podem aconseguir, Maria Eugenia? Doncs mira, a la web, a www.netkangoo.com, ho podeu comprar, i també a les botigues d'informàtica, papereries, etc. Ho tenim a tot Espanya, ara estem exportant a França, i bueno, estem molt contents amb aquest projecte, i molt orgullosos, sí. I alguna novetat? NetKangoo tindrà una versió... No ho sé, ara hem tret colors pels nens, perquè en principi vam fer el negre i aquest que tenim en aquest color, i ara tenim en blau i en verd. Pels nens. Quin és el NetKangoo que més demana la gent? El més és el negre. El negre, per portàtil, no? Pels dos. Pels dos? Sí, depèn, és que dels dos, sí. Al principi, clar, érem novedors i només teníem el de portàtil, però ara el de tablet ens hem adonat que té molta, molta sortida. I tu com a fotògrafa, vull una mica la teva experiència, on l'utilitzes més? Doncs és que ho porto a tot arreu. Ho utilitzo tant a nivell professional, quan faig una presentació o aquests temps d'espera que estàs entre reunió i reunió, el faig servir sempre. I després a casa és curiós perquè acaba tota la família quan estem al sofà, això els Nadals aquests que estem tots reunits, i cadascú, recordo que a casa els meus pares hi ha quatre, i cadascú ja es posa el seu NetKangoo i estem allà mirant i ensenyant coses i compartint. És molt útil. Fins la meva mare l'utilitza i ho posa allà al seu ordinador a la cuina, escoltant música o tal, o sigui que sempre és part ja, igual que abans, per exemple, no tenim ordinador, sinó i per què necessitem un ordinador, no? Sí, però una vegada que el tens, ja no pots estar sense ordinador i penses com podia estar sense ordinador, no? O el mòbil, passa el mateix. Doncs amb el NetKangoo penso, personalment, que passa el mateix, que dius, bueno, això, si no l'utilitzo, no. Però una vegada que el fas servir, ja no pots passar sense tenir-ho, de veritat, eh? És un bon regal, una bona idea per regalar aquest Nadal, per no? Nadal, per sí. Nostres familiars, amics, perquè, mira, així tenen un producte que els ajuda que no es calenti l'ordinador i, a més, per cuidar la seva salut, no? Exacte, sí. Doncs, Maria Eugènia, moltíssimes gràcies per venir-nos a presentar NetKangoo, una genial idea, mira, per regalar aquest Nadal, gràcies per estar amb nosaltres. A tu, moltes gràcies. I fins aquí arribem al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.